és un projecte molt interessant i molt important. Jo diria les dues coses. És molt important perquè és un projecte que centra en una zona del districte de Gràcia que jo crec que ens conduirà després, és molt necessària i a més és molt important des del punt de vista de la relació entre la Fundació de la Caixa i el propi Ajuntament de Gràcia. No és un projecte qualsevol, però no és un projecte únic. La Fundació de la Caixa tenim d'altres, tenim una relació estreta, contínua. Les seves iniciatives, la ciutat de la nostra ciutat, són de pes, són remarcables. La veritat és que deixeu-me que sigui realista i que expliqui l'agraïment que sento especialment per al Jaume Cabrell i pel seu equip. I gràcies a la bona, excel·lent col·laboració que han tingut amb la Caixa, això a més ens permetrà dibuixar el conjunt en el pla del territori, el conjunt d'equipaments que volíem d'escoles bressol. Per tant, quan acabem el mandat municipal, haurem també dissenyat una escola bressol per cadascun dels barris de Gràcia i una d'elles, que era molt difícil, que era en el barri de l'entorn de la Salut, l'haurem dibuixat gràcies també a la bona entesa en aquest sentit amb la Caixa. Aquí veig molta gent de Gràcia. Segurament quan pensàvem en la ubicació d'habitatge al nostre territori sempre deien que al final el faríem soterrat per la dificultat d'introduir habitatge social. Tancarem el mandat segurament en 100 habitatges socials de Gràcia en un territori extremadament dens i compacte. Per tant, segon element. Tercer element, jo crec que s'ajusta clarament a les necessitats socials. Marca un perfil de lloguer, marca també un perfil de temporalitat i per tant ajuda d'alguna manera a reequilibrar en si mateix el propi territori. Jo crec que són dos característiques també molt importants. Per tant, Gràcia està molt satisfeta del que avui presentem. Fruit és que ja en aquests moments s'ha tirat davant l'aprovació per forma conjunta, per la modificació del que significa pla general, i ha sigut per acord també de tots els grups. Per tant, jo crec que tothom veu claríssimament la importància social que està tenint això i l'impacte claríssim que té el districte de Gràcia. Pel regidor Espriu, ell ha fet referència en la seva locució, si sap més o menys quina ha estat l'evolució dels últims anys, fins i tot dels últims mandats, en habitatge dotacional en el districte. Crec que en els altres mandats era zero i no sé com ha evolucionat fins arribar a aquest centenar que esmentava. Albert, jo crec que coneixes també com jo la història del nostre territori. La veritat és que si nosaltres féssim memòria històrica ens hauríem de remuntar al debat que vam tenir ara ja farà bastants anys a la plaça Alfons Comín per intentar ubicar allí uns habitatges i de fet va ser la pressió de Gràcia, això ho coneixem, que va impulsar els habitatges de joves que hi ha a la zona de Comín justament a la frontera de Sant Gervasi i del mateix temps també l'escola Bressol del Rei de Blanc, que també està allà baix ubicada. Per tant, nosaltres no tenim una història d'habitatge social en el territori, precisament per la gran dificultat d'ubicar espais en el territori. Per això jo deia que aquestes 94 habitatges ubicats en el territori de Gràcia són una gran notícia. És cert que sí que hem fet un volum d'habitatge en els propers anys, en les peces de Vallcarca, que són habitatges de reallotjament, i que algun d'aquest habitatge de reallotjament segurament quedarà en escreix i per tant anirà, jo crec que acabarà anant a la borsa única d'habitatge. Però això en el procés de la pròpia elaboració del pla de Vallcarca, quan s'acabi ens donarà el volum d'habitatges necessaris i el volum d'habitatges en escreix que quedarà i jo encantada de ser el Toni perquè el gestioni. Crec que ara tot comença un debat apassionant sobre aquesta importantíssima qüestió, que és un debat creuat entre propostes urbanístiques o sobre el projecte i sobre la pròpia consulta d'ella mateixa, doncs tenim dos mesos per tomar aquesta qüestió. Per tant, tenim temps de sobres d'abordar totes aquestes qüestions tan avui. Jo m'estimo més posant valor el que passarà al carrer Escorial 177.